I els balladors avui, que vos ballaran la càmera, seran Miguel i la seva germaneta. I Rosi. Bueno, si voleu preguntar alguna cosa... Ah, a veure, Miguel, alias Mitchell, però que quasi tot li diuen Mitchell, que és veritat? Sí! Vale, pues, ara vos farem una cançoneta. I vosaltres, si la voleu cantar i la sabeu una miqueta, canteu en nosaltres, conforme. I a mi, si me voleu fer alguna pregunteta, me diuen con xin. Bona tarda. Thank you.